El centre de salut de Sant Llorenç s'està quedant petit per atendre la població actual. Per aquest motiu i durant els darrers anys, l'Ajuntament ha presentat diversos projectes a la Conselleria de Sanitat per intentar donar solució al problema d'espai. El tema és això, que els hem proposat que podem fer aquí. Vam presentar un projecte molt ambiciós que oferia el solar que tenim aquí de vora per que fessin un edifici nou. Els vam oferir cedir-los el pis de damunt per fer tot un gran edifici. I el darrer que m'hem vist, això, pareix que anirà com a per bé el tema de només fer a baix. L'Ajuntament és el propietari de l'edifici actual i també del solar veïnat i està disposat a cedir-lo a canvi d'una solució. Fa pocs dies ha fet la darrera proposta a la Conselleria. La idea ara que presentarem serà treure els accessos de l'edifici de dalt, de la planta de dalt, per la banda de fora, de manera que, a més el farem accessible amb un ascensor i això. Creixerem cap a la banda del solar que les vàrem oferir i tot guanyant tot després d'aquestes escales. I amb una reorganització a tot el dins mos pareix que poden crear unes consultes més grosses, més amples i que pels pacients, i tant pel personal sanitari com pels pacients, quedarà un hàbitat millor per fer-hi feina i per ser atesos. Si finalment es dona aquesta proposta per vàlida, encara passaran uns anys abans que sigui una realitat.